Bellver acull aquest dijous i divendres un congrés internacional sobre isards organitzat pel Servei de Copatologia de Fauna Salvatge, el Departament d'Agricultura de la Generalitat i la Fundació World Nature. Es tracta d'un simposi que aplega experts en la matèria de diversos àmbits vinguts d'arreu del món. Precisament en el marc d'aquesta trobada s'ha abordat la qüestió del pestivirus, que des de l'any 2002 ha fet minvar el nombre d'isards a gairebé tot Catalunya. Abans d'aquest brot hi havia uns 12.000 isards arreu del país i com a conseqüència d'aquesta malaltia en van morir molts. Des del Departament d'Agricultura de la Generalitat han destacat que des d'aleshores l'espècie s'ha anat recuperant i això en permet un aprofitament per a la caça. La que ha tingut més afectació des del punt de vista sanitari a les poblacions ha sigut el pestivirus i va fins i tot comportar el tema de prohibir la caça, excepte a la zona del Ripollès, la reserva de Freset Cases, de caçar l'isard. Aleshores aquest pestivirus hem anat fent el seguiment gràcies també al Servei de Copatologia de Fauna Salvatge i arran d'això cada any es fan censos, insisteixo, i ara a data d'avui l'estat poblacional, més o menys, arreu de Catalunya és d'un voltant de 10.000 isards. Fins fa uns anys, la vigilància en matèria de virus es feia sobretot a les reserves nacionals de caça, però costava més aplicar-ho a les reserves privades. Des de fa 2 anys, però, s'han posat en marxa uns plans de vigilància generals que pretenen detectar desequilibris i possibles rebrots de malalties. El reto es que se lleven a cabo, como la normativa exige, el plan de vigilancia en todo el territorio. Y se pueda coordinar con otros territorios próximos porque los animales salvajes, vamos a hablar en este caso del isard, no tienen pasaporte, comparten las fronteras, tan pronto están en un lado como están en otro. Aquest congrés internacional que se celebra aquests dies a Bellver pretén presentar els resultats d'aquelles investigacions que s'han fet els darrers anys en aquesta matèria i, sobretot, oferir una panoràmica del coneixement que es té avui en dia de l'isard. Es tracta del segon congrés que es fa sobre la matèria, ja que fa 25 anys se'n va fer un altre a l'aleshores República Iugoslava d'Eslovènia.